L'Orfeo Balagueri ha ofert aquest dissabte a l'Església de Sant Domènec un concert extraordinari. Es tracta d'una actuació amb la qual l'Orfeo ha volgut col·laborar en els actes que se celebren aquí a la ciutat amb motiu de la capitalitat de la sardana. El president de l'Orfeo, Esteve Vial, ha explicat que l'agrupació no va dubtar en cap moment en col·laborar amb el programa d'actes de la capitalitat. El d'avui ha estat un concert de música catalana i sardanes balagrines que ha comptat amb la col·laboració de la Bellpuig Cobla i dels alumnes de conjunt coral de l'Escola Municipal de Música. Vial es mostrava molt satisfet després del concert perquè finalment l'Orfeo ha pogut cantar conjuntament amb els alumnes de l'escola. A nosaltres ens omple molt de goig i alegria, que és la coral dels alumnes que estudien cant coral de l'Escola de Música Municipal de Balaguer. I ara era hora que tots els que cantem poguérem fer doncs, almenys alguna intervenció. No fa falta tot un concert, a lo millor ja arribarà. A lo millor ja arribarà, però només amb que avui cantarem la sardana, una de les més maques, que és Balaguer Ciutat Comtal, que la podrem fer tots alhora, això per nosaltres és meravellós. Tant és així. Que d'aquesta gent jove, quan sortirà la seva afició, en portarà algun a l'Orfeo Balagueri Gran, benvingut. Que no, a lo millor al cap d'uns anys, sentiran aquest cuquet de cantar i tornaran. El concert s'ha dividit en dues parts. La primera ha estat una suite catalana amb cançons tradicionals catalanes arranjades per a cor i cobla de Josep Prenafeta i Gavaldà. En la segona s'han pogut escoltar sardanes balagrines com Lo Pont de Balaguer o Balaguer Ciutat Comtal. La directora de l'Orfeo, Marta Andrés, destacava que ha estat un concert molt amè que ha agradat molt a tots els assistents. També s'ha mostrat molt il·lusionada per aquesta nova etapa que comença amb l'Orfeo de Balaguer. Sí, la preparació aquesta ja la va començar la Sílvia l'any passat, perquè aquest concert s'havia de fer al maig-juny, però per indisposicions d'en Bella doncs, no es va poder realitzar i llavors a partir del setembre ho hem reprès amb mi. I, bueno, i ara hem anat assajant fins que ens hem trobat avui aquí. Amb aquest concert, en el marc de la capitalitat de la sardana, Balaguer ha continuat fusionant aquesta dansa amb altres moviments o mostres culturals, en aquest cas, el cant coral.